cómo tienen que salvarlo? Cantando. Bailando. Para sobrevivir. Querido creyente, querido seguidor, hola. Esta noche. Cantan canciones como medio religiosas. Ah, no, sí, son. Ricardo, ya. Flipa. He visto los vídeos. Al parecer lo ha visto toda España. ¿Qué quieres, Enrique? Quiero ir a buscarlas y sacarlas de ahí yo mismo. Tú no eres santa. Estamos pecando. Canta, major. Canta. Déu-n'hi-do, Roger, que és major. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda a tothom. Quina intensitat, no? Sí, tota la sèrie és així. Tota la sèrie. Tot és... L'Enric de la Messias, no? T'imaginaves el rebombori que s'aixecaria al voltant de la sèrie? Home, aviam, quan em va sortir el projecte, una sèrie, la nova sèrie de Los Javis, tot això, doncs ja t'imagines que serà una cosa que tindrà repercussió. El que passa és que ara ja ha arribat un moment que inclús la sèrie ha sigut una bestesa. No, però si ha sortit de la tele ja. Ara el grup Les Estela Maris actuen al Primavera Sound. És que els projecten a Sundance, que és una cosa que crec que no hi ha passat mai. Ahir vam fer projecció a Sundance. Just abans d'entrar he parlat amb els directors, m'han dit que va anar fantàstic, que estan encantats, que ha agradat moltíssim. Vam fer sold out, o sigui que... Marxes a Hollywood? Caram, no, és que sí, és que... No, em quedo a Catalunya. És d'aquells treballs... Segur que s'està molt millor que jo. No, però és d'aquells treballs que et pot marcar un abans o un després, no? Que vull dir, quan l'agafes no saps ben bé... Saps que pot ser important, però que també, doncs clar, pot tenir una volada una mica superior a la que poden tenir altres feines, no? Sí, sí, clar, era una oportunitat i s'havia de fer bé i sembla que ha sortit bastant bé. Per cert, no t'ho he preguntat, tu t'entrenes per fer aquests crits o no? Sí, jo m'entreno per cridar, sí, perquè si no corres el perill de l'endemà o en un parell o tres d'hores està fònic. Directament. Sí, sí. Com és l'entrenament? El teatre, per exemple. Com és l'entrenament? Escalfem veu. Però fas gàrgares o...? No, fem escales, uns exercicis de... No els exercicis que fa aquest... Ah, no? Això no ho fa. Has trobat que no era exactament... Jo crec que amb aquest crit que ha fet l'endemà... No, eh? La màstera fònica, vols dir? Sí, estaria fotuda, sí. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Escolta'm, tu que has estat nominat i també premiat, avui que hem conegut els Òscars i ara en parlarem, què fa més il·lusió? O què és més gran, la il·lusió de la nominació o la patacada de no aconseguir el premi? No, estar nominat ja és un gran premi, vull dir, sí. Això sempre ho direu, eh? Sí, no, és que és veritat, és que és molt difícil. Però jo la pregunta que vull fer és què diràs quan guanyis, ara? Doncs mira... Divendres els Premis Feroz. No diré res perquè estic al Teatre Nacional. No aniràs a... Estic al Teatre... Qui recollirà el premi per tu, llavors? A qui li has encarregat? Els hi he encarregat els directors, que el recullin ells. Perquè a més impossible. No hi ha hagut manera d'arreglar-ho perquè... No, perquè clar, és a Madrid i l'últim avió que surt és a les 9, amb el tren tampoc arribo. No, i jo estic fent teatre. És que jo estic segur que guanyarà ella, no ho he dit, però... Com a millor actor protagonista a la Messias divendres, que hi ha aquests... Premis Feroz. Qui els entrega, els Feroz? Els Feroz és una associació de crítics cinematogràfics, informadors cinematogràfics... Saps de què parles? Sí, sí. O sigui que no només hi ha crítics, sinó cronistes i gent que es dedica a la informació cinematogràfica. No és de crítics per se. Ja. I quantes nominacions té la Messias? 11. Ostres, en té un munt. És una barbaritat, perquè a més esteu tots els... El vostre personatge, el teu personatge, l'Enric el fan tres actors en diferents moments. Sí. I esteu els tres nominats. Sí. En el cas del personatge de la Macarena... Sí, sí, sí. Passa exactament el mateix. Jo crec que arrasarà, m'estranyaria molt que no arrasés, perquè realment jo no he vist cap fenomen així en anys. No, jo crec que els que hagueu vist la sèrie, doncs realment el nivell interpretatiu és sublim, és excels. O sigui, inclús hi ha molts moments que hi ha els nens petits, diguéssim, la meva família quan són petits, que el que fan davant de la pantalla és espectacular i és una cosa molt difícil de fer amb nens, això. Això és mèrit dels Javis? Com ha estat treballant amb ells? Sí, sí, això és mèrit dels Javis. O sigui, quan tens un planter de 50, 60, 70 actors, actrius, que estan tots fantàstics, el mèrit és dels directors. I què tenen? Què tenen? Tenen moltes coses. Tenen moltes coses especials que fan que els seus treballs també siguin especials. Roden d'una manera molt particular.
ja sempre hi ha molt de silenci en el set, en els actors i les actrius no se'ls molesta gairebé mai. Sempre tenim les visuals lliures, per exemple. Si hi ha un camió de càmera en un lloc que jo he de mirar cap allà perquè és la meva fuga de la vista, es treu el camió, perquè jo no estigui... No tingui, sí, no, res em desconcentri. Sempre tenir visual amb l'altre company que tinguis al davant. Si, a vegades ens fan mirar l'orella o ens fan mirar a sobre del... No ho sé, on sigui, per una qüestió de càmera, perquè per no moure la càmera, i ells no, doncs si s'ha de perdre una hora perquè s'ha de canviar la càmera de lloc, es perd una hora, que en un rodatge és moltíssim de temps. Clar, és que nosaltres no estem acostumats a veure com es grava una pel·lícula o una sèrie, no? Te'n diria més, eh? No, clar, però són molt bons exemples, perquè clar, el que no sabem és que hi ha és molt artificial, diguéssim, sobretot suposo a nivell vostre, no? I ara queda't així mirant a l'espatlla de l'altre... Sí. Tens aquí, la marca, quan clar. Arribes a la marca, o sigui, hi ha un moment, per mi seria molt difícil, no només executar el diàleg i la gesticulació que requereix el personatge, sinó arribar, posar-te la marca, mirar on cal. A mi això em sembla, Roger, impossible. Són qüestions tècniques. Això ho vas agafant, ho vas adquirint experiència a mesura que vas treballant. Però el que fan els Javis és aconseguir que et sentis més en un teatre que no pas en una feina, que hi hagi una certa continuïtat, una certa realitat en allò que estàs fent. Donen la llibertat d'equivocar-te. Això és molt important, perquè, clar, tu estàs allà, quan estàs interpretant, tu no pots... No la pots cagar, parlant en plata. Encara que diguis que pots repetir tantes vegades com vulguis... El temps és diners. No és així, no és així. I ells et donen la llibertat de poder improvisar en algun moment alguna frase, alguna cosa que et vingui de dins, que et sentis molt, molt, molt lliure a l'hora d'interpretar. I llavors, clar, surten unes interpretacions amb una frescura i amb un nivell de realitat, doncs, que imposa. Clar, que es nota la diferència. Et volia preguntar si creus que aquest és el paper més complex de la teva carrera o un d'aquells que recordaràs. Home, que recordaré segur, i un dels més complexos també. El que passa que jo ja m'he enfrontat amb d'altres papers també, d'altres vegades, no? Anava a dir que tens uns quants en la motxilla. Sí, amb l'Agustí Villaronga, per exemple. Per això anava a dir que tenies un bon mestre. Ahir, precisament, ahir va fer un any de la seva mort i el reivindico aquí com el meu estimat Agustí, però havia fet el Ramallo, que és el primer que vaig fer al mar, vaig fer el Ferriol, ara vaig fer l'última, el Ventre del Mar. Explica'ns això. Sí, has fet papers. Això del mar. Amb l'Agustí. Clar, perquè una de les coses que et volia preguntar és com t'arriba el paper dels Javis? Has hagut de fer càsting? Sí, vaig fer un càsting. Clar, això ho penses, hi ha un moment en què ja no... Perquè ha de fer càsting, el Roger. Els actors ja no han de fer càstings, no? Això s'explica. És que ho esteu molt equivocats. No, així, eh? No, sempre has de fer càstings i proves, i són moments en què estàs molt nerviós, t'hi jugues molt, tens una horeta per realment agradar... És a dir, encara segueix aquest... Després de tant de temps, aquest procés segueix, eh? Sí, i això seguirà fins... Vull dir... O sigui, el proper que facis també faràs un càsting. Sí, també. Però explica això. M'han explicat que al Villaronga li vas dir, escolta, prou de càstings, ja, amb el mar. Sí, això va ser la primera pel·li que vaig fer. És molt... A la primera, eh? Si em vols, home, perquè ja hi ha prou. No sé si portava 7 o 8, ja, i era com, mira, escolta'm, noi... Mira, Agustí, saps què passa? Que avui ja, noi... Ja ho tindríem, no? Ja ho tindríem. No, saps què va passar amb l'Agustí? Que ell... O sigui, primer em provava per l'altre personatge, pel personatge del Bruno Bergonzini. Faig un petó molt gran des d'aquí, també. I llavors es va trobar que no, que li funcionava millor pel Ramallo. I llavors va haver com de fer... Mira, decideix-te. Va fer molts toms al cap, se'n va portar a Mallorca, provant gent d'allà... Bueno, va ser com un via crucis. Jo vaig acabar... Quan al final li vaig dir, escolta'm... Això. Ja està, no? Ja en tinc prou, jo. I em va agafar. Ja et va agafar. Està bé. Devia veure... Clar, però és això, a mi em sorprèn perquè arriba un punt que dius, mira, segur que ja no han de fer càstings o que ja estan fent un paper i s'estan imaginant un actor, no? Clar. Moltes vegades deu ser així, tot i que potser fins i tot d'aquesta manera fan el càsting per comprovar que allò encaixa. Sí, moltes vegades no és perquè no confien en la teva qualitat com a actor o el que sigui, sinó perquè volen mirar d'altres coses, no? La Lola Dueñas va fer càsting, també. Ja sembla increïble, dir, Tothom va fer càstings, no? I d'Enrics van fer càsting amb moltíssima gent. Moltíssima gent. I mira, em va caure a mi, doncs... Molt bé. I quan et va arribar el projecte, què vas pensar? Com et va arribar? Doncs mira, vaig fer la prova al desembre, al febrer em van trucar... Però s'obre una convocatòria?
les Javis volen fer una pel·li i tot apunta? No, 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 no funciona així, això. Com funciona? No, no. Ells agafen unes directores de càsting, que són l'Eva i la Leire de Madrid, les conec també de fa molts anys, d'anar allà a fer càstings. Llavors et truquen, diuen, escolta, tens una prova. Normalment no et diuen qui és el director o el que sigui. Tu vas allà... Sí, no, tu no ho saps. Les assegues? Sí, sí, normalment sí. Perquè tu et passen unes separates, que en diem nosaltres, que és una seqüència o dues seqüències, tres, depèn del que sigui. Ja són un bàsic. De fet, a Hollywood sempre han funcionat així, també, no? Sí, sí. El director delega o la directora delega en una agència, i hi ha gent que són famosos per això, per tenir l'ull clínic per dir no. El Roger és el tio collonut per fer això. Sí, sí, ells fan una criba dels que els sembla que encaixaran millor en aquest paper. I al final, el director veu a tres. Sí, sí. Normalment els càstings, doncs, que són... que ja són per aquests papers, doncs potser n'acaben 4, 5, 6, 7... Ara ens deies que no pots anar divendres a la cerimònia dels Feroz, estàs fent Andorra, tu ets andorrà, estàs fent Andorra al TNC... Que no té res a veure amb Andorra. No, no, ja ho sé, però és que em fa... El TNC d'Andorra m'encanta. No, Seria meravellós. Sí, home, i tant, totalment. Però és que crec que Andorra té un tema. Crec que Andorra, parlar d'Andorra ara, el que està passant a Andorra amb els youtubers... No, vull dir que Andorra està en el mapa ara per una nova realitat, que és la residència dels youtubers. Sí. Bé, sí, hi ha gent que s'han d'anar allà perquè es posen la residència allà, s'estalvien uns calés i funcionen així, d'aquesta manera. Jo tinc la residència aquí, eh? Tu la tens aquí, d'acord. No m'estalvio ni un duro. Ni cinc. Que m'ho tenen, Roger, tio. Ho he fet. Bé, tampoc hi tindria molta cosa per posar, saps què vull dir? Que seria una mica ridícul. Meravella, meravella. Escolta, què t'espera ara, després de... Un càsting. Després d'Andorra, un altre càsting? No, no. Tens alguna cosa prevista? Sí, ara començaré a rodar una pel·lícula amb el Daniel Carpasoro i després tinc una altra pel·li, també. Vas fer càsting per aquesta, també? Per aquesta, no. Ah, veus? Per aquesta, no. Perquè és una cosa que em va sorgir ara de cop i volta. Segurament l'actor que ho havia de fer deu haver caigut per alguna cosa i m'ha sorgit a mi. I no he fet càsting perquè amb el Daniel ja hi he treballat. Vaig fer una pel·li amb ell fa 20 anys, que es diu Guerreros. Déu-n'hi-do, sí. I ja em coneix. I ja està. O sigui que... Escolta, ja prou, no? Em vols? Sí, a vegades quan... Que em vols m'agafes i si no, no. Si tens la sort de repetir amb algun director que ja et coneix, doncs no et fa prova. Molt bé. Roger, molta sort. Moltes gràcies. A veure què passa divendres als Feroz. Ja ho veurem. I si no, ja ho teniu. No hi ha emoció. Tu ho tens molt clar, eh? No, jo t'ho dic. I qui t'avisarà, tu, durant la funció de si has guanyat el Feroz? No m'avisarà ningú. Pararan la funció? Quan acabi la funció, suposo que m'ho diran. Pararan la funció? Escolta'm, que ho celebris. D'acord? Quan arribi. Gràcies, Roger.